Amb l'arribada de l'estiu i aprofitant unes setmanes de menys mobilitat als carrers, Barcelona dona una forta embranzida per avançar grans obres de transformació de la ciutat. Seran un total de 25 actuacions que se sumaran a les 130 que ja s'estan duent a terme. És el període que aprofitarem per pitjar el peu encara més de l'accelerador en algunes obres que tenen un impacte molt important pels barcelonins i les barcelonines. En aquest sentit, s'avançaran les obres de l'Avinguda del Paral·lel, el Passeig de Sant Joan i les de la plaça de les Glòries, que a finals de setembre ja s'haurà enderrocat l'anella del costat muntanya i tota la circulació anirà per la calçada central. Una altra via que accelerarà les actuacions durant l'estiu serà l'Avinguda Diagonal, unes obres que coincidiran uns dies del mes d'agost amb les del carrer de Balmes, on s'estarà urbanitzant el tram entre Travessera de Gràcia i aquesta avinguda. Que té com a objectiu d'estiu fer l'ocupació del tram central per fer la caixa, la base del carrer i deixar els carrils, tres o dos carrils, per una banda i per l'altra de l'obra. Per tant, el que s'intenta és que després de l'estiu ja estigui concentrat tot el trànsit a una banda o l'altra del carrer i la part aquesta més delicada aprofitar l'estiu per fer-la. Durant l'estiu també s'aprofitarà per fer millores en les infraestructures ferroviàries i de serveis i es faran una vintena d'actuacions de pavimentació que causaran talls puntuals a diverses vies de la ciutat. Amb totes aquestes actuacions es podrà començar un nou curs amb una nova fase d'obres de menys impacte ciutadà i fins i tot hauran finalitzat les del carrer de Balmes entre Travessera de Gràcia i Plaça Molina.